tots vosaltres el conte de Nadal de Tiana. En el poble de Tiana s'acosta l'hivern. Comença a fer fred i el fum de les xemeneies omple l'aire de nostàlgia i misteri. El temps de Nadal ja és aquí. I amb ell, les reunions familiars, les neules, els torrons, les cagades de tió i els canelons. Però aquest any és diferent. Els seus habitants se senten tristos i apagats. Un sentiment esgarrifós està envaint el cor de les persones i la gent ha perdut la il·lusió i l'alegria de sempre. Ningú pot apropar-se a ningú. Les abraçades al carrer estan prohibides i els petons són portadors de grans malalties. La gent del poble no sap què li passa. Un fred intens s'està apoderant dels seus cors. És un fred que sorgeix de l'interior de cadascú, com si una flama s'hagués apagat per sempre. Però un alè d'esperança ressona des dels nou pins. L'esperit de les muntanyes tianenques ha pres forma i en Te, el follet del bosc, s'ha despertat des de l'any dels grans incendis que dormia. Ara ha tornat a sentir el crit d'auxili dels tianencs i les tianenques. És un crit alt i clar, que reclama ajut amb totes les seves forces. En Te sap que ha arribat el moment d'anar al poble i donar llum i escalfor a tota la seva gent. Una nit, sentint el batec de molts cors junts, decideix baixar de les muntanyes i anar cap al centre de la vila. Amb la rapidesa del foc i l'espontaneïtat de la flama, omple tots els racons del poble de naturalesa i va repartint la màgia de la mare terra a tothom que hi viu. L'esperit nadalenc va entrant a totes les cases i un sentiment d'amor i alegria s'apodera de grans i petits. La gent sent l'escalfor dins el seu cor com si una gran abraçada els embolcallés. Tiana brilla d'emoció i tothom està meravellat. Els carrers s'omplen de llum i colors. Les places i els edificis semblen boscos frondosos plens de fulles i fruits silvestres. Els monuments ben guarnits semblen palaus i la ben plantada ha pres vida i somriu satisfeta des de la placeta de la biblioteca. El poble sembla un bosc nadalenc. Els tianencs i les tianenques tenen ganes de ballar, cantar i celebrar el Nadal amb entusiasme i esperança. I en Te s'ho mira tot des de dalt del gran avet. I satisfet, agafa el caminet de l'alegria i se'n va muntanya amunt fins a arribar als nou pins. Sap que ja no el necessiten, que cada persona té la seva pròpia llum i que la pot fer brillar sempre que vulgui. Finalment, la son l'envaeix i es queda dormit sota les estrelles. Bona nit, Te. Bona nit. I bon Nadal a tothom. Hola, sóc en Te, que em coneixeu? Tinc una missió molt important per tots vosaltres. M'ajudeu a encendre l'arbre de Nadal? Va, si us sembla, entre tots farem un compte enrere. Però no ens distraiem, que aquí davant veig alguns que estan una mica jugant amb la mascareta. Oh, i un altre que està amb el mòbil a la mà. Va, que ja queda poc i estem a punt d'encendre l'arbre. Som-hi? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1... Bon Nadal!